El 8 de maig de 1886 es va començar a vendre a una farmàcia d'Atlanta un xarop que feia que la gent es trobés millor. Aquell xarop, preparat amb una fórmula encara secreta, va ser batejat com Coca-Cola. 125 anys després, Coca-Cola s'ha convertit en una icona universal i en la marca més coneguda arreu del món, associada a valors com la felicitat, el lideratge, la qualitat, el desenvolupament sostenible o la diversitat. The Coca-Cola Company és avui la companyia de begudes més gran del món, amb més de 500 marques i 3.000 productes. Cada dia es consumeixen 1.700 milions de begudes de la companyia, a més de 200 països. A Espanya, Coca-Cola va començar a comercialitzar-se als anys 20, però la primera ampolla fabricada al país no va aparèixer fins al 1953. Aquella ampolla ja portava el segell de Covega. Santiago d'Aurella Rull va crear l'empresa el 1951 amb un objectiu ben clar: fabricar, vendre i distribuir begudes refrescants a Catalunya i Andorra. Així va néixer la primera embotelladora espanyola de Coca-Cola. Així va néixer Covega. El 1953, Covega va inaugurar la seva primera planta i va aconseguir unes vendes de més d'un milió de litres. 60 anys després, des de les nostres 23 plantes de producció, el grup serveix a més de 100 milions de persones de 15 països. Aquesta evolució ha estat possible gràcies a l'afany per disposar sempre dels recursos més avançats per respondre al nostre repte diari: atendre en menys de 24 hores els milions de comandes dels nostres clients. Tecnologia, innovació i qualitat són valors innegociables en tota la cadena de subministrament, des del treball flexible de les nostres plantes a la relació propera amb el client i l'engranatge perfecte de la xarxa logística. En la distribució dels nostres productes treballem amb companyies que coneixen a fons el mercat. Des de fa més de 15 anys, col·laborem amb el grup CERS, especialista en la distribució a zones turístiques. Mitjançant 5 distribuïdores, hem arribat avui a un volum de distribució capilar de 2 milions i mig de caixes, principalment a les zones de Girona i Tarragona. El grup CERS i Covega compartim el compromís de prioritzar l'atenció als nostres clients. Treballem per oferir-los un servei àgil i eficaç, en qualsevol època de l'any i allà on es trobin. Coincidim també en la consolidació d'una dinàmica de creixement i en l'aposta per la reinversió de beneficis a la recerca de noves oportunitats. A més de Catalunya i Andorra, comercialitzem els refrescos, sucs i aigües de Coca-Cola a Aragó, les Illes Balears i les Illes Canàries. Des de la nostra seu a Esplugues de Llobregat, també administrem 12 mercats emergents del nord i el centre d'Àfrica. I aquest any 2011 hem ampliat fronteres amb el nostre primer mercat europeu fora de la península, Islàndia. A més, des de l'any 1995 gaudim de la confiança de Nestlé per a l'explotació en exclusiva del negoci de cafè Nespresso a Espanya i al Marroc. Creativitat, anticipació, valentia, coneixement, capacitat de gestió són claus per mantenir el lideratge. Coca-Cola i Covega col·laborem en la investigació i el desenvolupament de formats i productes innovadors que anticipin les preferències dels consumidors. També treballem plegats en la intensa activitat de comunicació que enforteix la presència de les nostres marques. Cada any, donem suport a més de 7.000 actes culturals, socials i esportius als nostres territoris. Coca-Cola i Covega. 60 anys de confiança i treball conjunt.